El dispositiu d'atenció immediata per a menors estrangers no acompanyats, ubicat a Collserola, al terme municipal de Sant Cugat, ha tancat per les males condicions de l'edifici i des d'aquest febrer la DAIA l'ha traslladat al Vallès Oriental. A més, els treballadors del centre han denunciat a TV3 la manca de recursos i els problemes de salubritat, com la falta d'aigua calenta i calefacció, no disposar de roba de recanvi pels joves i rates a les instal·lacions. La CGT, a més, lamenta que els menors vivien en condicions que defineix com infrahumanes. A més, els empleats asseguren que la directora d'aquest servei públic utilitzava el cotxe i el xofer del centre per a temes personals. L'equipament va obrir el juliol de l'any 2019 i en un principi era provisional, ja que la Generalitat treballava amb la idea d'obrir a finals del 2019 el definitiu en mòduls prefabricats en un solar de Barcelona. El govern va adjudicar la gestió del centre a la Creu Roja amb dos contractes que sumen un total de 3 milions d'euros. Ara l'entitat afirma que s'estan investigant les queixes dels treballadors de manera interna i ha al·legat que s'han fet totes les reparacions a l'edifici que calien fer. Així mateix n'ha apartat cautelarment l'antiga directora. El centre tenia una capacitat per atendre al dia uns 50 joves migrats sols. Segons va explicar en el seu moment la secretària d'Infància, Adolescència i Joventut, Georgina Oliva, en aquest dispositiu els joves haurien de rebre una primera atenció educativa i tenir les necessitats bàsiques cobertes, com la higiene bàsica, una muda, menjar i descans. A més, Oliva va assegurar que els joves podien esperar-se a unes condicions dignes abans de ser traslladats en algun dels centres de emergència, on solen estar-hi entre 2 i 3 mesos. Després, el circuit preveu que passin a un centre d'acollida.